En aquest videotutorial veurem com algunes de les opcions del format numèric o dels diferents formats que hi ha en els fulls de càlcul. Els formats més bàsics els teniu aquí, les eines d'edició més bàsiques, que serien el format com a moneda. Aquests d'aquí tindrien un format de moneda. El format com a percentatge, això d'aquí, fixeu-vos que s'activa, té un format de percentatge. El format com a número, que seria amb 2 decimals i tot això, el format com a data i l'afegir o treure decimals. Aquestes són les eines més bàsiques de formatació del full de càlcul. A partir d'aquí, si nosaltres volem cosetes una mica més especials, les hem d'anar a retocar des del format de la cel·la. Per exemple, si jo no vull que en els descomptes, en els percentatges, em surtin els decimals, perquè no els faig servir mai, doncs, per exemple, puc venir aquí a format a les cel·les, i aquí tindríem les opcions de números. Aquí hi ha totes les opcions de format de la cel·la, el tipus de lletra, alineació i totes aquestes coses. Però ara la que ens concentrarem és aquesta d'aquí. Aquí tenim les diferents categories. Aquí teniu el format del percentatge. Aquest seria l'estàndard de format de percentatge. Però fixeu-vos que en tenim dos més. Un que seria sense espai, a darrere del... Veieu que aquest té 0,00, cometes, espai, cometes, percentatge. Això vol dir que deixa un espai. Fixeu-vos que en aquest, si jo trio aquest, no té les cometes, espai, cometes, per tant no em deixa espai. I si trio aquest, veieu que no té els decimals. Doncs a partir d'aquests, fins i tot jo podria crear-ne d'altres. Si jo dic és que només vull un decimal, doncs vinc aquí i li afegeixo un. Veieu que n'he creat un d'especial. Aquests que jo creé nous sempre quedaran definit per l'usuari. Si jo ara accepto, seria el de percentatge amb un decimal, i accepto, i afegeix, veieu? El tinc aquí. Sí? Pam, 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 amb un. I també el tinc aquí, que seria definit per l'usuari. Formats de moneda, per exemple, doncs tinc el de l'euro sense decimals, el de l'euro amb 2 decimals, el de l'euro sense decimals amb els negatius en vermell. Veieu? Aquí sota vosaltres podeu veure el format. No cal que us aprengueu això de memòria, perquè si vosaltres, per exemple, comenceu a retocar aquest tipus de format, doncs aconseguiríeu arreglar-lo des d'aquí. Per exemple, si dius, no, jo el vull en vermell, però vull un decimal només. Doncs treus, veieu? Ja s'ha modificat. O vull un 0 inicial, 2 zeros inicials, o 3. Això és perquè si no hi ha número, si tu fiques tot això, sortirà 0,0000. Sortiria així. Sortirien tots els zeros del principi. Doncs serien formats. O un format, per exemple, que en comptes d'euros hi digui quilos. Veieu que no tinc cap que hi digui quants quilos tinc. Això serien, sí, tenim diferents, però no en tenim cap que tingui una unitat que sigui quilos, i potser a mi m'interessa tenir un que sigui amb quilos. Doncs triaríem el format que més s'assembli al que jo vull fer servir, per exemple aquest, i aquí on hi ha l'euro, esborro l'euro i escric el quilos. I aquí també esborro l'euro i escric quilos. Quilos. I això seria un format amb quilograms. Accepto, i veureu que ara aquí, definit per l'usuari, tinc un format amb quilos. Igual que diu quilos, hi podeu ficar peres, patates o el que vulgueu. I li podeu treure els decimals, posar els decimals, ficar els negatius en vermell, no ficar-los. Aquí teniu totes les opcions. Per tant, no es tracta tant que ens ho aprenguem de memòria, sinó que sapiguem una miqueta a llegir això d'aquí sota. I veuré, si el que jo vull canviar és l'euro per quilos, on hi havia un euro, canvio i escric quilos. I d'aquesta manera podeu crear diferents tipus de formats que us vinguin bé. Per exemple, en aquesta factura, ara cancel·lo tot, en aquestes d'aquí, les quantitats, els hi ficarem format quilos. És de finques, però és igual. Ficarem format quilos, ara ja canviarem el nom de l'empresa. Doncs vindria aquí, vindria el format de la cel·la, perquè aquest botó no el tinc aquí, i aquí en el definit per l'usuari triaria que això és en quilos, i faria d'acord. De forma que, si jo escric aquí un 15, fixeu-vos que ja em ficarà 15 quilos, i si escric 3.000 no sé què,
Ara no hi cap, he ficat el número tan gran que no hi cap. Doncs aquí el tindríem, serien quilos. No he d'escriure jo la paraula quilos, ja me l'escriu ell sol, igual que aquí jo no he d'escriure l'euro, que ja l'escriu ell sol. Per tant, farem això, I d'aquesta manera podeu modificar tots els formats que vulgueu. I això seria tot.